Mar, m'has enamorat abans, eh? Però... Media volta, cap allà, dona. Señor Sánchez. Mira l'amor, mira l'amor aquí davant. Mira José y la Olga, l'amor, l'amor. Que suelta gatina. Si la vostra paciència per si hi ha alguna cosa doncs, que no ha sortit com volíem que sortís, però bueno, per fi hem pogut celebrar una festa major com des de sempre i doncs el primer aplaudiment és per tots vosaltres. Demanaria al Carles Maria Giné que vingués aquí. Bravo! Bueno, com tots sabeu, tenim un poble amb unes torrates precioses i gràcies a l'ajuda i col·laboració
No, és interessada del Carles i per això... Bravo, bravo! Ja sabeu on no sopar demà. Moltes gràcies, puc marxar? Ho sabeu. És molt fàcil perquè el tenim aquí. Un fort aplaudiment pel gran... Bravo, bravo! Hòstia! No m'ho esperava això ara. No és una rotonda, però es comença per aquí. Bueno, espera que la propera, eh? Molt bé, molt bé. Gràcies. Donarem els premis del concurs de triples. El primer que ha significat, bueno, hi va haver un empat entre el Carlos i el Josué. Algun dels dos, si podeu venir cap aquí. Carlos. Ara s'ho repartiu marineu tota l'hora.